Antoni, des de finals dels anys 80 sembla que tens com un interès per fer unes escultures de presència molt poderosa que ens recorden totes unes qualitats humanes, en canvi no sabem exactament què representen. I a vegades penso que hi ha una reminiscència de l'època pop en el sentit de que són escultures molt poderoses, molt magnetitzants, molt atractives, molt directes, molt punyents, però en realitat per sota hi ha com una qüestió que és molt diferent i que sembla que tu portes a un altre terreny, que és el fet de que hi ha com una mena de vida dramàtica interna, una vida estranya que no sabem exactament a què respon i tota una sèrie de qüestions inquietants que rebem d'aquestes obres. Tu com te la veus ara en aquests moments, l'escultura que fas? Val. Jo, bueno, en aquests moments ha canviat molt del que tu m'explicaves del principi, de que feia una obra que era molt, que podia recordar a formes geomètriques, i això, bueno, ja ho he explicat diverses vegades, jo ho vaig anar abandonant amb el temps, vaig anar-ho abandonant perquè es va solapar amb les formes que eren molt més orgàniques. Aquestes formes més orgàniques a mi em qüestionen i em fan preguntes. Jo l'espectador sempre el trobo com a secundari. Vull dir, el que a mi m'interessa és que a mi m'interessi l'obra que jo faig. I bueno, jo tinc una referència de la naturalesa. No en sóc massa conscient, que tinc una referència de la naturalesa, però aquesta referència a mi se'm va apoderant. Quan jo visc al costat de la natura, quan vaig a la muntanya, segurament que totes aquelles sensacions que a mi em provoca la natura els dec traslladar. Però, a més, els trasllado després en un altre ambient completament diferent, perquè allà és un lloc apacible, és un lloc on tu gaudeixes de la natura, no? Que hi ha una presència molt gegantina. Tenen Bueno, això de les gegantines, un el tamany, tamany. això del tamany, a veure, A què es l'altre deu? dia, no sé, mira, quan fas obres petites, són obres que l'artista no s'involucra. Quan tu fas obres que relacionen el teu tamany, que són grans, aquesta relació és tu estàs dintre l'obra. I això és el que a mi m'interessa. Si jo tingués 3 metres d'alçada, jo faria escultures de 3 metres i mig. M'entens? En canvi, com que tinc 1,50 m, doncs faig escultures de 1,50 m o 2. Vull dir que aquesta relació entre la meva proporció entre l'escultura i el d'allò és el que a mi m'interessa. L'obra petita també em faig, però a mi m'interessa l'obra que té relació amb la meva proporció, en el món, que com jo el veig. I bueno, aquesta seria l'escala. I és veritat, quan jo faig una obra, jo m'involucro en l'obra. Jo hi deixo alguna part de la meva pensar, dels meus dubtes, del que jo vull dir, del que jo descobreixo, i tot això intento deixar-ho en l'obra. Que després això ho facin la lectura els altres hi ha molta pretensió, jo ja no ho pretenc. No pretenc donar missatges clars, ni tinc una idea clara de donar missatges. Jo em vaig descobrint en el meu procés de treball. Però sí que l'escultura, amb alguna l'anomenes sospirs, l'altra plecs, sí que et sembla que parla, alguna escultura pot parlar d'estats d'ànim de l'individu, també d'inquietuds socials, de certs descontents que portem per dins, perquè sempre hi ha com una mena de vibracions que semblen alès, algo que ens passa per dins, que tu transportes cap a aquestes peces tan atraients, no? Sí, jo Tan crec que tenen aquest, bueno, jo vives. sí, jo per exemple, les peces, de vegades penso que tiren una mica a decoratiu. I quan tiren una mica a decoratiu, no menyspreo la paraula, però en el meu cas d'artista, jo crec que tinc de fer-la servir amb un altre significat. I en el meu cas, quan tendeixen a una estètica que ja és coneguda, que ja és acceptada, jo intento trencar-la.
I aquest rebuig sempre de que tinguin un aspecte una mica desagradable, una mica que no és allò, que és una altra cosa. Vull dir, aquesta inseguritat de que ja la creu buscada, vull dir, a mi el que queda bé no m'interessa. A mi m'interessa el que és inquietant, el que a mi m'inquieta. El que queda bé ja ho sap fer tothom. Jo potser amb una obra no ho plasmo del tot, sinó que ho vaig plasmant en el conjunt de l'obra. Vull dir, una mica d'una, una mica de l'altra, i sempre vull anar trencant. Segur que arribarà un moment que l'obra serà més complexa perquè haurà fet molts trencaments durant els processos meus de treball. No? Aquest tema al que et refereixes del decorativisme, em sembla que deus intentar dir que et bases en una gran força plàstica. Sí, que no mira l'estètica de per si, l'estètica, la cosa estètica que quedi bé. Vull dir, jo intento desequilibrar, intento que les coses siguin una mica desequilibrades. I aquesta mica és la que provoca aquestes inquietuds quan tu la veus i quan tu la reps. Vull dir, són una cosa i en canvi n'estan dient una altra. I això no sé si de vegades ho aconsegueixo amb totes, però és el meu esperit, que jo vull portar una mica la contrària. Del que jo vull dir no és ben bé allò el que jo vull dir, vull dir una altra cosa que de vegades no sé el que vull dir, oi? Que és una mica recambolesc parlar així, però és una mica de voler plasmar el que no vols dir exactament. Sí, jo crec que estàs treballant amb una gran plasticitat visual que per dins es torna com algo així com molt excèntrica, com molt una mica passada de rosca, en el sentit de que va tan lluny que ens deixa molt estranyats. Sí, això, clar, això ja m'estàs parlant de punt de vista de l'espectador. Sí, i per mi que crees molts col·lapses. Jo en l'espectador, però poètics. No l'he tingut mai en compte en la meva obra. És una mica estrany, eh? Jo sóc molt egocèntric. Primer, em té de satisfer a mi. I jo sé quan una cosa em satisfà o no em satisfà. Perquè jo puc treballar, ja ho he explicat moltes vegades, puc treballar durant mesos fent una obra i si no em satisfà la destrueixo. Vull dir, no sóc complaent amb mi mateix. Que després si això ho transmeteixo a l'obra, segurament. Però ja tot aquest camp jo no... Vull dir, el camp de l'espectador no el tinc en compte. És una mica contradictori, eh? És una mica contradictori que l'artista no tingui el camp, perquè l'obra l'acaba l'espectador. Vull dir, jo puc fer l'obra, però si no tinc un espectador, no hi ha obra. Vull dir, perquè la completa l'espectador, no? Però esclar, jo, per mi, l'espectador sóc jo. I tu també tens una característica molt especial, que és un tractament des dels materials industrials i des dels nacarats i les coloracions estridents, perquè són molt estridents, generes tot una relació entre les formes contundents i aquests acabats industrials, que jo et volia preguntar què et suscita a tu aquesta coloració tan impactant. Bueno, això deu ser el viure en una ciutat. Estem bombardejats de publicitat, estem bombardejats de disseny, estem bombardejats de coses espectaculars. I jo, de vegades, quan veig un cotxe que porta un color nou, dic, ostres, a mi em crida molt l'atenció. Doncs jo de vegades aquesta sensació la vull traslladar a l'obra perquè penso que se li pot, és adient. Aquesta traslació de sensacions que a mi em provoquen coses determinades, potser el color és una de les que m'atrau. Vull dir, jo no sóc un pintor, però en canvi depenc també del color. Depenc també del color, cosa que en l'escultura contemporània ja n'hi ha molt de color, però no n'hi ha la que hi podria ser, vull dir, sempre està relegada als materials. Tothom parla de materials i les qualitats dels materials. Jo els materials els amago, perquè si no em serveixen, els amago, els pinto, els embadurno, i
dona unes altres qualitats que no tenien els materials abans. Vull dir, abans només es podia treballar amb bronze, amb pedra, amb fusta i amb guix, amb poca cosa més, no? Vull dir, ara es poden treballar amb plàstics i els plàstics et donen una quantitat vull dir, abans es havia de fer fosa, i ara, en canvi, no cal que fem una fosa, podem fer una resina que ens suplirà la fosa i podem trobar unes qualitats, unes pàtines diferents, no? I el color, bueno, jo també ho he explicat en algun lloc, a veure, tothom ens quedem molt parats, que l'escultura no d'allò, però en l'escultura clàssica, o tota l'escultura ha sigut pintada. Era molt colorejada. No, tot és pintada, no en deixaven cap sense pintar, els grecs, els egipcis, els romans, tots els romànics, tot era pintada, ara perquè ja no ens ha arribat, se'ns ha marxat la pintura. I ara ens estranyem que pintem les escultures, i eren marbres, eren pedres, eren fustes, tot era policromat o era pintat. Els marbres els pintaven, vull dir, els marbres no els deixaven de polir. I ara hem de respectar els materials, bueno, depèn de la sensació que un vulgui donar. Vull dir que... Sí, l'escultura, és cert que el material que utilitzes és un material de base i a sobre per tu és molt important el color, doncs perquè el color també diu coses, no? Serveix per comunicar alguna cosa. Però a la vegada també a vegades te vas atrevint a col·locar una nova textura a sobre, que també és com una altra forma de coloració, que són les petites agulles. Sí. Sí, que generen una doble capa, una doble pell al redador de les obres. I unes noves sensacions. I una nova sensació, perquè també la incidència de la llum a sobre el de les agulletes daurades i tal, també generen... i generen una nova pàtina i una nova manera d'entrar-hi. Què és per tu l'agulleta petitona repetida amb infinitat Bueno, primer potser és la sensació plàstica que causa uns efectes potser inquietants. També és un material que dius, bueno, com el pots utilitzar i fer una escultura a partir d'agulles de cap, no? Bueno, doncs aquest recobriment d'una superfície que després l'estar recoberta d'un material que no és adient per fer escultura et provoqui una sensació completament al contrari d'aquella superfície, no? Aquestes alfombres semblen com si fossin unes alfombres, no? Unes superfícies totes complertes d'agulles, i tenen també una sensació de dolor. El dolor, per mi, l'agulla ho transmet, vull dir, això i d'angoixa, de dolor i d'angoixa. La gent ja se sent punxada. Quan veu les agulles ja veu que li han punxat amb ell, quasi, no? Bueno, hi ha aquestes... Jo quan ho vaig començar a posar vaig veure que em responia molt bé. Quan jo vaig començar a clavar agulles, vaig veure que em responia molt bé a unes sensacions, uns efectes que a mi em provocaven. I vaig pensar que si a mi me'ls provocaven, segurament també els podien provocar els altres, però és el que jo t'explicava al principi, que primer els efectes els gaudeixo jo, els hi faig la lectura jo, i després és quan els puc transmitir, jo arrodoneixo l'obra i ho puc transmitir quan acabo l'obra, no? I després la lectura ja depèn dels altres, que potser em donen moltes explicacions que ni jo mateix sé que me les poden arribar a donar. Això vol dir que l'obra és molt oberta. Sí, a mi m'agradaria que ho fos. Sí. De fet, i les agulles és curiós, perquè és allò que deies tu, aquesta mena, jo també ho penso a vegades, no? Hi ha aquesta mena d'ordre, aquesta mena de polidesa, però també hi ha com un contracord, algú que està com atacant el mateix que estàs construint, no? Sí. La mateixa imatge que estàs construint i que tens a la mà i que quasi sempre és dolça, quasi sempre és molt suau, quasi sempre és molt tova, no? Però que en definitiva també per dins punxes a que hi hagi com una mena de combina de coses equilibrades i coses que generin com una mena de petit trastorn, no? Trastorn que et fa pensar, si més no. Hi han d'haver unes dissonàncies, no? Sí. Uns aspectes que xirrin, que la gent... bueno, i aquella percepció de dir... És una cosa, però en canvi n'és una altra. Vull dir, que té aquelles que parlàvem de les lectures, no? Vull dir, a veure, l'obra pot ser concebuda de moltes maneres, i de vegades l'obra que menys entenem és la que va més lluny. Tota la vida, quan a mi algú m'ha vingut al taller i m'ha dit que bé que està aquesta obra, he desconfiat. I ja no l'he tornat a repetir, aquella obra. Li he tornat a donar la volta,
perquè he pensat, si està bé, és que no està bé. Perquè per mi l'obra no té d'acabar d'estar bé. Té de tindre un punt de desequilibri, un punt dissonant, de xirriar. M'entens? Jo sempre... I el que ja em surt que funciona, no m'agrada repetir-ho. Perquè a mi no m'agrada repetir les coses que ja funcionen. Les que ja funcionen ja han funcionat. És sempre buscar nous aspectes que em donin noves respostes. I que regenerin les nostres consciències? Les meves. La teva, primer. Primer, perquè jo sóc l'únic. I en conseqüència la dels altres. Jo sóc l'únic. Jo no faig les coses pels altres. És molt egocèntric, digue-li tu com vulguis, però jo faig les coses per mi. Jo sóc el medidor. El que jutja. I jo sé quan una cosa surt meva, si està bé o si no està bé. Si no està bé, no pot sortir de les meves mans. Es té de destruir i llançar-la. I després, si hi ha una acceptació per part del públic, estupendo. I si no hi és que vaig sempre equivocat. Però serà la meva equivocació. Però no sóc complaent ni amb mi ni amb el públic.